Bona nit. Aneu-vos separant una mica, espongeu-vos, sisplau, que el Covid no descansa. Ara a les 8, com sempre, farem un minut de silenci i ens hi posem. Bona nit i benvinguts. Heu escoltat? Heu sentit? Heu sentit aquest silenci que hem fet? Encara ressonen aquí a la plaça les paraules emotives i emocionants quan fem silenci d'en Jordi Cuixart, d'en Jordi Sánchez, d'en Jordi Turull i de la Carme Forcadell, que ens han visitat aquestes darreres setmanes aprofitant un petit parèntesi de la repressió espanyola. Tot plegat un miratge. Perquè el resultat del 14 de febrer, amb el 52% dels vots independentistes, ha tornat a desfermar l'orgia repressiva de l'Estat. Just l'endemà, com bé sabeu, de la visita de la plaça d'en Jordi Turull, ja no va tornar a sortir al carrer. Ni ell ni la resta de presos de Lledoners. I en Josep Rull, que l'esperàvem aquí la setmana passada, no va poder venir. I en Pablo Hasél segueix a la presó. Una vegada més, la Fiscalia ha tornat a demostrar que és un braç més, una peça mecànica que treballa per afavorir els interessos polítics del govern del qual depèn. Perquè no tan sols han liquidat el tercer grau dels presos polítics, sinó que han activat noves querelles contra el president del Parlament de Catalunya, Roger Torrent, contra el vicepresident Josep Costa i contra els secretaris Eusebi Campdepadrós i Adriana Delgado. I el Tribunal Supremo va confirmar les multes al president Quim Torra per l'exhibició de llaços grocs i altres símbols partidistes en façanes d'edificis públics. I veurem properament el judici injust contra Meritxell Serret pel seu retorn de l'exili. I és evident que la llei d'amnistia arriba sentenciada al Congreso on no es podrà ni debatre ni amnistia, ni indults, ni reformes penals de sedició. I això que el Consell d'Europa ha tornat a renyar l'estat espanyol. Tinguem-ho clar, això que patim és la resposta d'Espanya al 52%. I fins ara, diàleg zero. Tot això és la traducció a fets de les paraules del president Montilla en una entrevista recent a Ràdio Televisió Espanyola quan li demanaven si la majoria social a les urnes acabaria forçant un referèndum. I Montilla responia amb una altra pregunta. Vostè creu que des d'Espanya es facilitaria una convocatòria d'un referèndum per liquidar Espanya? Fins on aguantarem? Fins on resistiran les costures d'Espanya? Quan caurà la primera pedra del mur? Quan tombarem l'estaca? I davant d'aquest escenari tan complicat, tan complicat és fer un govern del 52%. Ens faran tornar a esperar fins al darrer segon, del darrer minut, del darrer dia? El país ja no pot esperar més. No ens mereixem més baralles, ni més retrets, ni més vodevils. Avui, aquí, encetem ja la quarta primavera en què ens reunim cada dilluns aquí a la plaça.
reclamant persistentment la llibertat dels presos polítics, el retorn de tots els exiliats i la fi de la repressió de les més de 3.000 persones actualment encausades. I coincidint amb l'inici d'aquesta quarta primavera, ahir es va celebrar el Dia Mundial de la Poesia. I és per això que avui us proposem, amb la col·laboració de tots i totes les nostres rapsodes de capçalera, un dia de poesia de confinament, de presó i de resiliència resistent. Endavant, Jaume Comas. Molt bona nit. Ahir, perquè era el Dia Mundial de la Poesia, val la pena que fem alguna mostra de la nostra poesia. El dia abans de les restriccions, l'últim acte que jo vaig assistir en públic va ser el comiat d'un poeta, Josep Ramon Bach, molt bon amic, potser no tan mediàtic com d'altres, conegut com el poeta d'un poemari que es diu L'ocell imperfecte i molts altres poemes, també dramaturg. Era el primer acte l'últim acte abans de la pandèmia. L'últim que hi ha hagut ara amb la pandèmia ha sigut el comiat del poeta Margarit. Hem tingut moments emotius com el comiat del Jordi Fàbregas i en record de tots ells i de tants que ens han deixat durant aquesta travessia de la Covid. Permeteu-me que, perquè Gràcia per Sant Antoni festeja amb sa pobla, amb el foc, amb els foguerons, amb les gloses, amb la voluntat de reneixer cada any, amb l'esperit esperançat. Per tot plegat, escoltem un poema de fidelitat a la terra d'un mallorquí que ens va deixar als 24 anys al sanatori del Brull, a Osona. Un poema encès de record i d'enyorament d'un poeta que se l'ha atribuït formar part del que en diem la poesia pura, el poeta de la poesia pura. Quan sovint al crit de visca la terra tots ens afegim i diem lliure, responem a un sentiment, a una pregunta és: què fem si no evocar la pàtria petita de cadascun de nosaltres? Què fem si no condensar els paisatges de cada llogarret, de cada poble, de cada vila? És a dir, tots els racons de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Aquest poema, que és a Mallorca durant la Guerra Civil, del poeta Bartomeu Rosselló Pòrcel, mort als 24 anys, diu així: verdegen encara aquells camps i duren aquelles arbredes i damunt del mateix atzur es retallen les meves muntanyes. Allí les pedres invoquen sempre la pluja difícil, la pluja blava que ve de tu, cadena clara, serra, plaer, claror meva. Sóc avar de la llum que em resta dins els ulls i que em fa tremolar quan et recordo. Ara els jardins hi són com músiques i em torben, em fatiguen com en un tedi lent. El cor de la tardor ja s'hi marceix, concertat, en fumeres delicades. I les herbes es cremen a turons de cacera entre somnis de setembre i boires entintades de capvespre. Tota la meva vida es lliga a tu, com en la nit, les flames a la fosca. Voldria acabar amb una estrofa feta amb l'aire de la Renaixença, d'un eclesiàstic, prevere Jaume Collell,
una quarteta que molts segur que l'heu sentida. M'agradaria que la aprenguéssiu de memòria. Veieu quina vigència té encara una estrofa, una quarteta tan breu, feta d'un poeta nascut el 1846. I diu així: no captem el dret de viure. No captem, no fem almoina, no el demanem, no preguem que ens donin el dret de viure. La primera és: no captem el dret de viure. I el podeu repetir. No captem el dret de viure. Dret que no es compra ni es ven. Dret que no es compra ni es ven. No captem el dret de viure. Dret que no es compra ni es ven. Poble que mereix ser lliure. Poble que mereix ser lliure. No captem el dret de viure. Dret que no es compra ni es ven. Poble que mereix ser lliure. Si no li donen, el pren. Sí, ell deia s'ho pren, però nosaltres ara farem una rectificació. I ara el podeu dir tots. Diu. Sempre hi ha alguna incorrecció gramatical a la Renaixença, però ara nosaltres el posem al dia. I és: no captem el dret de viure, dret que no es compra ni es ven, poble que mereix ser lliure, si no li donen, el pren. Ara, en Pep Fornés us dona més poesia. Hem triat un parell de poemes, un ben abrandat i ben líric, de Joan Maragall, de l'any 1904, que és propi del mes de febrer, quan s'anuncia ja la primavera. L'ametller. A mig aire de la serra veig un ametller florit. Déu te guard, bandera blanca, dies ha que té delit. Ets la pau que s'anuncia entre sol, núvols i vents. No ets encara el millor temps, però en tens tota l'alegria. El segon poema és de Joana Raspall i a mi m'ha semblat que era descriptiu del que passa aquí a la plaça, que junts, tots plegats, fem una gran persona i un gran ram. Rams. M'agraden els rams de flors barrejades, on no predominen classe ni color, perquè sempre hi trobo, gairebé amagades, branques o floretes sense cap olor. Senzilles, discretes, no són vanitoses. Sense elles no fora el ram tan polit. Omplen les mancances, completen les formes, sostenen les tiges que s'han afeblit. Fan reposar els ulls de magnificències, com les de l'orquídia, la rosa, el clavell. Són com els socors de la terra mare que sosté la vida al mateix nivell. Branques o floretes d'un matoll o d'arbre fan com si no hi fossin, però sort que hi són. Ben fermes i útils per donar equilibri a les riques toies que són com un món. I ara anem a fer música. No
Moltes gràcies. I ara, per continuar en aquest vespre de primavera, ja, un poema molt curtet de la Joana Raspall. Roses. Al llit hi tinc llençols estampats amb roses, roses mentideres que no fan olor. M'adormo evocant velles primaveres i els somnis se m'omplen de llum i de color. I ara, dos poemes del Josep Fornés, que ens anima tant tots els dilluns. Abril. A l'ampit de ma finestra ha piulat un tallarol, aixecat amunt sa testa i després alçat al vol. El seu cant ha fet la festa de pinsans i aballarols, de moixons i caderneres, de falciots i els oriols. Més ai, ara, a dins de casa, com que no convé sortir, sento més que mai com passa el primer temps. I és aquí, llum d'abril del bon Sant Jordi, que les roses fan florir. Digues al solet que miri una estona cap a mi. Del Josep Fornés també, primavera. Primavera, ja has florit? Quan ho facis, fes un crit. Fes venir les orenetes amb ses ales morenetes quan el sol se'n vagi al llit. I que xisclin les falcilles, que amb son vol retallin l'aire anunciant que ja ets aquí. Sant Josep volant fogueres, rams i palmes ben guarnits. Jo aquest any no he pas eixit més per seny que per delit. Que plantem cara amb empenta a una pesta molt dolenta que ens tenalla dia i nit. Gent a casa, gent al llit, mans que piquen a les 8. Són l'ofrena a les valentes, que fan feina a les palpentes amb la ciència dels ardits. Cel d'atzur, net i polit, ple d'estrelles en la nit, amoretes que algun dia somniarem quan bufi l'aire, son alè ens farà profit. Sant Josep, volem fogueres, rams i palmes ben guarnits. Tornaran les orenetes amb ses ales morenetes quan el sol hagi sortit.
Bé, ara no és poesia precisament, però farem que ho sigui. La Carme Sansa ens llegirà un manifest per demanar la llibertat del Julian Assange. Per la llibertat de Julian Assange. El mes que ve, un tribunal de Londres haurà de dictaminar quin serà el futur de Julian Assange, el periodista i activista informàtic australià actualment pres a Londres. L'any 2010 va fer conèixer al món sencer l'activitat criminal portada a terme per diversos estats, sobretot Estats Units, en el camp de la política internacional i armamentística. Tot i la bona notícia que vam conèixer el passat 4 de gener, segons el qual el Tribunal d'Old Bailey en denegués l'extradició a Estats Units, la seva situació no és acceptable. D'entrada, cal dir que cap demòcrata pot estar d'acord amb la lletra petita d'aquella sentència que continua estigmatitzant i criminalitzant la seva activitat. No ha de ser per raons de salut que aquesta es denegui, sinó perquè és obvi que Julian Assange no ha comès cap crim. Simplement ha actuat amb una transparència informativa que tot govern democràtic hauria de practicar. Ara, a l'abril, cal confirmar aquesta denegació d'extradició davant el recurs del govern dels Estats Units. Cal obrir una nova etapa en què la llibertat immediata i la rehabilitació de Julian Assange sigui l'única opció plausible. Cal exigir al nou president americà Joe Biden que retiri els càrrecs contra aquest valent periodista perquè una societat democràtica mai no pot castigar la difusió d'informació que per professió tot periodista està compromès a difondre. Volem afegir la nostra veu de suport a Assange a una vintena d'organitzacions que en les darreres setmanes han demanat la suspensió dels càrrecs contra Assange. I ho han fet perquè representen una amenaça directa contra la llibertat de premsa i la llibertat de difondre i rebre informació. Entre els firmants hi ha Amnistia Internacional, Human Rights Watch, Reporters Sense Fronteres. Després de 8 anys reclòs a l'ambaixada d'Equador a Londres, Assange porta més de 22 mesos de captiveri a la dura presó de Belmarsh, fet vergonyós per un estat democràtic com és el Regne Unit. Igualment, és intolerable que l'any 2010 Joe Biden qualifiqués Assange de terrorista d'alta tecnologia, quan són precisament els estats els qui més practiquen el terrorisme tecnològic. Recordem que Rebecca Benson, directora de campanyes internacionals de Reporters Sense Fronteres, va declarar fa 2 mesos que si condemnen Assange, cap periodista no podrà estar segur que no el processaran per publicar informacions com les que va publicar Wikileaks. Com a catalans, també tenim un deute extraordinari amb Assange per l'extraordinària solidaritat mostrada abans, durant i després del referèndum de la independència que vam guanyar l'1 d'octubre de 2017. Gràcies, Julian Assange. Exigim la seva llibertat ja. Jo us llegiré 3 poemets meus. L'un és sobre l'enxaneta, ja sabeu per què, avui, i els altres 2 són sobre la primavera, sobre coses de la primavera. I m'hi acompanyarà un personatge molt especial d'aquesta plaça que tant escriu poemes com els llegeix, com fa música, com toca música i toca tota classe d'instruments. El Pep Fornés, que el tenim per aquí al darrere. El primer, el nano satèl·lit enxaneta i a tot l'equip de la Generalitat que l'ha fet possible, aquest enxaneta que avui ha fet l'aleta més alt que mai.
Quan sona la gralla... Torno a començar. Quan sona la gralla, la colla retruny, travada la pinya, els terços amunt, a punt la canalla, i la plaça vibra i no cap a la pell, perquè l'enxaneta, fent ràpid l'aleta, corona el castell. Ara canviarem d'instrument. Oreneta. L'oreneta matinera, sigui estiu o primavera, per llevar-se el sol no espera i refila, refilera, el fil de la llum primera. Idus de març. Març marçot, enèrgic març, adolescent arrauxat, que ara punxes més que l'arç i ara ets més dolç que el moscat. Porta'ns follia i furor i un lleuger ventet d'amor. Ara. Els enviarem de bolos. Escolta, ha estat deliciós, això. Ara amb en Jaume Oliver i en Josep Maria Serrado us portem la primavera d'en Vivaldi. Això ja no és primavera, aquest tema m'esparvera, m'altera i em fa pujar la tensió. Hem arribat a uns extrems que ningú ja no entén el temps, farà fred o farà calor. Quan toca d'anar abrigat, a la platja no hi cap ni un gat, no se'n sap pas l'explicació. El temps és un espectacle i el món serà un hivernacle, debacle, i no s'hi veu solució. Això ja no és primavera, aquest tema m'esparvera, m'altera i em fa perdre la raó. Abans teníem hivern i un estiu que no era etern, primavera i també tardor. Però el temps està ben sonat, o no plou o fa un gran ruixat, i de cop neva que fa por. Això ja no és primavera, aquest tema m'esparvera, m'altera, Déu meu, que és emprenyador! Jaume Oliver i Josep Maria Serrado, els músics de la plaça. Bon vespre a tots i totes. Gràcies a tots els que heu llegit poemes. És una sort tenir-vos a prop i poder comptar sempre amb vosaltres.
Gràcies als músics de la plaça per ser aquí i a tots i totes un dilluns més. A tots vosaltres per ser aquí un dilluns més. Les concentracions per la llibertat dels presos polítics seran els dimecres a les 7 del vespre a la plaça del Rei. També els mateixos dimecres a la plaça del Nen de la Rulla a les 8. Cada dia Meridiana resisteix de 7:15 a 7:45 del vespre. Demà es compleixen 3 anys que la Carme i la Dolors Bassa estan a la presó injustament tancades. Per aquests motius es faran actes a Puig de les Basses i a Berga. Demà a les 5 de la tarda la Carme Forcadell farà lliurament de les cartes rebudes a la presó a l'Arxiu Nacional de Catalunya de Sant Cugat. A la sortida es llegirà el manifest de Cap Dona en l'Oblit. Per si us hi voleu apuntar, és al carrer Jaume I, 34 de Sant Cugat. Un cop acabat l'acte, podeu passar a recollir llaços grocs per penjar pels carrers. Gràcies i bon vespre i visca Catalunya lliure. También.